Soc Mària Landí, administradora de la Facultat de Medicina i Odontologia. Crec que durant aquests últims 4 anys m'havia aconseguit molts dels objectius que ens va plantejar quan va ser elegida rectora. Sempre ha defès d'una manera molt ferma la necessitat d'un model de finançament de les universitats públiques valencianes per a la nostra universitat que ens permeta continuar treballant de la millor manera possible, amb una estabilitat en la plantilla, amb una millor dotació econòmica, que ens permeta també als centres donar suport adequat a la docència i a la investigació i una millora contínua de les infraestructures. A més, conscient de la necessitat de modernitzar la gestió, en un dels seus punts del programa inclou una renovació dels programes informàtics que per al pas són fonamentals per a que puguem treballar amb més eficàcia i eficiència. Crec que són molts els reptes que queden per davant, però que Mària ens ha demostrat que té la tenacitat, la dedicació i la coherència necessària per a dur-los endavant.